Hem arribat a mitjan segle XIX. Ara veurem com els avenços de la ciència i el gran esforç que va fer tot el poble català van aixecar la indústria en un país de pocs recursos naturals. Què us sembla aquesta bicicleta? És ferma, eh? S'hi va molt bé. L'any 1831, i aquesta és la banda municipal d'Arenys de Mar que va a rebre un aranyenc que torna de les Amèriques. Visca! Visca! Ha fet una gran fortuna. Té negocis de pells adobades, de cuirs. A més, ven als Estats Units el sucre i el cafè que cultiva a Cuba. D'en Xifré sí que es pot dir que de debò té molta terra a l'Havana. Estimats aranyencs del meu cor, fa 30 anys que vaig sortir del meu poble. He treballat molt i he viscut lluny, però sempre m'he recordat d'Arenys. I avui torno satisfet. Vinc disposat a construir un gran hospital aquí. Has vist això? Això és cotó, serveix per fer teixits. Que se'n va el carro! El vapor. Ara entraré en una de les fàbriques de teixits més importants de l'època. Aquí totes aquestes paques de cotó es transformaran en fil i servirà per fer teixits. Adeu. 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 Bon dia, senyor Bonaplata. Bon dia, com estàs, maco? M'ha dit maco. Sí que és simpàtic, aquest home, oi que sí? Què és aquesta màquina? Una màquina de vapor. Doncs sembla la caldera d'en Pere Botero. Doncs aquesta és la primera màquina de vapor que s'aplica a la indústria tèxtil a Espanya. Gràcies a ella podem moure 40 filadores i més de 200 telers. Com pots veure, tot ho fa la màquina. Caram, quina potència! Has de pensar que té més de 30 cavalls. On són els cavalls? No cal que els busquis, són cavalls de vapor. Funciona amb llenya. La substitució de la mà d'obra per les màquines va deixar sense feina molts treballadors que, empipats, van cremar algunes de les noves grans fàbriques de teixits. Aquesta en va ser una. La poca qualitat del nostre carbó va fer que els empresaris utilitzessin altres mitjans per fer treballar els telers, per exemple, els rius. El Llobregat era el riu més aprofitat del món. Les turbines hidràuliques van fer que les indústries s'instal·lessin al costat dels rius. Aquest desplaçament de la indústria també va fer que al costat dels rius s'hi construïssin les colònies de treballadors. Una de les colònies més importants va ser aquesta, la colònia Sedó, a Esparreguera. Aquí hi treballaven uns 1.500 obrers. Segur que us deveu preguntar on són, oi? Doncs ara els veureu, tots plegats cap a treballar, a toc de campana. Adéu. Adéu. A les colònies hi havia de tot. Església, escola, economat, cafè...
i la casa de l'amo. Les condicions de treball eren molt dures, els sous baixos. L'obrer i els seus familiars tenien l'obligació de treballar exclusivament per l'empresa. La dependència del treballador envers l'amo era absoluta, i això feia que algunes vegades l'amo n'abusés. Els obrers normalment treballaven de sol a sol. A les ciutats de Terrassa i Sabadell es treballava principalment la llana i feien servir la màquina de vapor. Vinga. La qualitat dels seus manufacturats era reconeguda a tot arreu. Llest, ja te'n pots anar. Molt bé. Arri! Arri!